Doncs anem a provar a recordar els passos aquests que hem fet avui del kick through. Ens agafàvem i fèiem les voltes. Kick terra, podíem fer, o bé el kick and kick. D'acord? Llavors hem fet els counter kicks. Kick, kick, kick. Kick, kick. Ai. M'he despistat. Va, una variació. I després hem après la rutina, una de les rutines del Frankie Manni, que en té diverses, i avui n'hem fet una que ens serveix per les inèrcies i les connexions, sobretot, per mantenir això. Comencem amb la creuada i tota l'estona és amb passos de 6 temps, per tant, rock step, triple step, triple step. Rock step, triple step, triple step, rock step, triple step, step, rock step, triple step, triple step. Fem un parell de vegades seguides. Vinga. Començar.